Voilà, molt bé. Pues aquí estem al replà de Siscaró, les basses de Siscaró, estem a 2.100 metres d'alçada, venim del Pas de les Vaques, doncs, que està a 2.500. Ara baixarem cap a la Vall d'Incles i, com podeu veure, pues aquí encara hi ha bastanta neu pels cims, però bueno, tenim una flora que ja s'està realment desenvolupant i quan hi haurà la cursa serà encara més maco, serà fantàstic. Vinga, seguim el camí. Ostres, Gerard, on està l'avituallament aquest que ens havies promès aquí? Ja, però només penses a jalar tu, és que sempre és igual, sortim per la muntanya i vinga a plorar, i tinc gana, papa, tinc set, quan arribem... Tant en tant toque, no? Dic jo. Bueno, va, tira milles, va, Bea, tira, va! Bueno, doncs ja estem aquí a Incles, aquí tindrem el 8è avituallament, aquí estem a 1.840 metres d'alçada, ataquem ara la penúltima gran pujada d'aquest ultratrail, que ens portarà fins a dalt de la cresta de Cabanassorda, 2.600 metres d'alçada. Doncs si compto bé, tenim uns 800 metres de desnivell a partir d'ara. Vinga, fins ara! Bueno, doncs aquí estem pujant Cabanassorda, acabem de fer uns 300 metres de desnivell, veiem a baix de tot la Vall d'Incles, a 1.800, tenim Siscaró just davant, exactament la mateixa alçada d'ara, sapiguem que venim del Pas de les Vaques que teniu allí dalt de tot. Doncs encara ens queda 300 metres de desnivell per pujar a la cresta de Cabanassorda. Vinga, fins ara! Hop, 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 hop. Pues aquí estem a l'estany de Cabanassorda. Aquí estem a 2.300 d'alçada i ara encara ens queda 300 metres de desnivell. Tenim una pujada molt forta aquí, alguns ho faran de nit, però la major part encara serà de dia. Doncs aquí tenim el refugi de Cabanassorda amb tot un equip de voluntaris per evidentment apoyar els corredors. Vinga, doncs seguim la festa, com sempre, vinga, tirem amunt. Bueno, doncs aquí estem a 2.680 metres, a dalt de tot de la cresta. Doncs veiem gairebé tot el recorregut, aquí veiem tot Andorra i realment estem molt cansats però molt satisfets
d'aquesta cursa. Vinga, doncs vos deixo. Fins al proper capítol.